Començo? Sí, Pilar? perfecte. Sí, sí, Vale. sí, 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 sí. Bona tarda a tothom. Avui tenim un altre fòrum de l'ANTAI. Amb molta il·lusió el preparem, aquests fòrums, des de l'associació. Busquem les persones més adients i més, que ens sembla més preparades i que ens poden donar novetats i ens poden fer aportacions per ajudar a l'ANTAI a créixer. I avui tenim amb nosaltres a Pilar García Fuertes, que és directora del Museu del Ferrocarril de Catalunya, llicenciada en Història Contemporània per la UAB, màster en Museologia i Gestió del Patrimoni i Coaching en Lideratge Personal de la UB. La part més important de la seva trajectòria professional ha estat vinculada al món del ferrocarril. A Renfe va exercir, entre d'altres, la delegada de comunicació, gerent d'estacions, així com responsable del corredor transversal i gerent del corredor mediterrani. En aquest càrrec va ser l'encarregada de la implantació del servei Euromed, producte que va posar les bases de la modernització del servei de viatgers de llarg recorregut a la xarxa convencional. Des de 1998 és directora del Museu del Ferrocarril de Catalunya, coordinadora del Consell Assessor del Màster de Sistemes Ferroviaris i Tracció Elèctrica de la UPC, professora col·laboradora d'aquest màster i del d'Innovació Turística i Cultural de la UB i vocal de la Junta dels Museus de la Generalitat de Catalunya. Ha publicat dos llibres, 2004 i 2008, Viatges pels plecs de la memòria i Quaderns de llum taronja, publicacions que barregen el relat intimista, l'anàlisi de la condició humana i la narració històrica, i ha participat en diferents publicacions de l'àmbit del ferrocarril. Com que aquest any és l'any europeu del ferrocarril, doncs ens ha semblat molt important i molt adient de poder dedicar aquest fòrum d'avui doncs, en l'any del patrimoni europeu, justament d'això, del ferrocarril. I la ponència del fòrum que ens farà la Pilar es diu així: l'any europeu del ferrocarril, nova etapa del viatge del Museu del Ferrocarril de Catalunya. Pilar, benvinguda. Moltíssimes gràcies. I llavors el fòrum es desenvoluparà d'aquesta manera. Tu ara pots parlar una horeta, fins a dos quarts, i després de les 7:30 fins a les 8:10, 8:10, 8:15, a través del xat la gent t'anirà posant preguntes i quan tu acabis la teva ponència doncs pots contestar per ordre directament i així ens estalviarem perdre més temps, vale? Doncs moltes gràcies i ja pots començar quan puguis. Perfecte, moltíssimes gràcies Assumpció i moltíssimes gràcies a l'associació. L'associació va néixer per fer una gran tasca, va néixer ja amb una gran missió i l'ha complert més que àmpliament durant tots aquests anys de vida i continua fent aquesta actuació de divulgació de temes de patrimoni. I llegir, per exemple, el seu butlletí, que ara el tinc a la ment perquè fa molt poc que no fa gaire que va sortir, per una banda ens permet posar-nos al dia de les iniciatives que s'estan tirant endavant i després llegir experts, que jo crec que el tema de patrimoni industrial encara queda moltíssim per fer, moltíssim per fer. I això ens trobem tots cada dia, totes les persones que estem al voltant d'aquest tema, veiem la necessitat que hi ha de conscienciar, de sensibilitzar en temes de patrimoni industrial i en el cas que avui explicaré de patrimoni ferroviari. Així és que moltíssimes gràcies a la tasca que feu des de l'associació. Gràcies. Molt bé, quan em va dir l'Assumpció si volia participar o que seria molt adient que aquest any europeu del ferrocarril parléssim del moment
amb el que es troba al Museu del Ferrocarril de Catalunya, em va semblar que era una oportunitat molt interessant per fer un balanç de què hem fet els darrers anys i la transformació amb la que estem immersos. Tenim sempre com a fons el marc de la divulgació de la utilitat i el servei i el paper tan important que ha tingut el ferrocarril a Europa. Nosaltres el que volem des del començament és parlar del que representa, aquest any. Celebrar aquest any europeu té el sentit de donar a conèixer, és una oportunitat de donar a conèixer millor aquest mitjà de transport i en especial de conscienciar de la seva utilitat i del seu valor. Encara el tren no és la primera opció en temes de mobilitat, ni molt menys. I queda molt per aconseguir que sigui aquesta primera opció, perquè sens dubte que la sigui és una garantia de benestar general, de cura del medi ambient i de contribució a fer un món més sostenible. Cal utilitzar el ferrocarril per nosaltres, pels nostres fills i pels nostres nets. Si volem realment deixar un món millor, és cabdal la utilització del ferrocarril, perquè contamina molt menys, perquè és molt més segur per les ciutats, per diferents motius que jo crec que coneixem, però que queda molt per incorporar a les creences d'acció i de mobilitat de la ciutadania. Llavors, aquest any 2021 doncs és l'ocasió per exposar arrel d'aquest protagonisme del ferrocarril per què el Museu del Ferrocarril de Catalunya és centre de referència d'aquesta temàtica al territori, a casa nostra, a Catalunya. Què s'ha fet els darrers anys? Quins canvis s'han fet i s'estan fent que marquen que hagi arribat una etapa de consolidació i de projecció d'un museu que és molt més que un museu? El Museu del Ferrocarril és un espai multifuncional de servei en majúscules. Els museus s'estan reconvertint des de ja fa temps i, sens dubte, el museu que tenim o que fem servei a Vilanova i la Geltrú és un espai que va molt més enllà de les tasques més tradicionals, com podrien ser la preservació del patrimoni, la custòdia o la divulgació. Durant la xerrada us farem 5 cèntims amb quin moment ens trobem i cap a on anem. La recuperació i interpretació del valuós llegat de béns mobles, immobles i documentals que es custodia a Vilanova permet el que estàvem dient abans d'aquest apropament per part de la ciutadania al transport per tren. Nosaltres volem apropar de manera amable, d'una manera acollidora. Al Museu del Ferrocarril li diem moltes vegades com a sinònim la casa dels trens. És una llar acollidora per atendre a les persones i per mostrar el millor del que representa aquest mitjà de transport. Com deia abans, els museus han renovat la seva manera d'estar al món, igual que les biblioteques, i ara una de les funcions fonamentals és ser vehicles de comunicació, d'educació i de lleure. I és bàsic aquestes funcions educatives i comunicatives.
per donar servei, com dèiem abans, a les persones. El museu vol ser aquest 2021 i el començament d'una dècada, és a dir, vol ser durant la propera dècada, vol ser aquesta locomotora de la tendència innovadora, inclusiva, interactiva dels equipaments patrimonials ferroviaris. Tots els museus del ferrocarril s'estan reinventant i s'estan reinventant per ser molt més interactius, per ser espais on les persones, on es pugui fer un viatge amb tren, sigui de manera virtual o amb la utilització d'un dels vehicles, el que es vol és que les persones que ens visitin visquin una experiència, i una experiència, ja dic, d'una manera innovadora. Llavors, aquest any 2021, coincidint amb aquesta designació de la Comissió Europea, de l'any europeu del ferrocarril, es vol aprofundir amb aquesta voluntat a través d'una sèrie d'accions que us mostrarem. El Museu del Ferrocarril, aquesta nova etapa, ja veieu, per les persones que coneixen el museu, que hi ha un canvi destacable des de la façana de l'edifici de l'Economat. Aquest edifici era l'antic Economat dels treballadors de Vilanova i la Geltrú. El dipòsit de locomotores de vapor, els tallers, l'estació, van fer que moltíssimes persones treballessin de la població al voltant del ferrocarril i es va crear aquest Economat, que després seria, o és, a l'espai de recepció. Com podeu veure, en la part baixa, amb aquesta fotografia d'aquest senyor que porta fanal, per nosaltres, al centre del museu, des de l'entrada, una entrada bastant àmplia, vull dir, s'ha ampliat per donar aquest sentit d'acollida, hi ha una persona, perquè la indústria, la tècnica, la ciència mai serien possibles sense les persones que les tiren endavant. I per nosaltres és fonamental que aquest museu graviti entorn a les persones que ens visiten i a les persones que l'habiten, que habiten aquesta casa dels trens. Des dels voluntaris tenim 50 persones que de manera voluntària ofereixen el seu temps, la seva experiència, el seu coneixement per fer créixer aquest espai. A les persones que treballen dintre de la nostra fundació i a les persones que ens venen a visitar. Totes, ja dic, al centre del Museu del Ferrocarril de Catalunya, el patrimoni més important que tenim són les persones. Hem volgut fer una presentació amb el que el primer punt és l'any europeu, el segon el paper que té la Fundació dels Ferrocarrils Espanyols, que és la fundació que gestiona el museu amb la coordinació d'activitats, les principals transformacions que s'han fet els darrers anys al museu. Encara que sigui un apartat curtet, també volíem parlar del que ha estat per al museu el període, o el que està sent el període de pandèmia, perquè per mi no seria gaire normal estar exposant el balanç i on som i no parlar del que ha suposat el darrer any per nosaltres i per els visitants i per la ciutadania el Covid. Com hem afrontat aquesta circumstància tan excepcional. Els projectes estratègics del museu, hem fet un pla estratègic, sabem on anem, per a què
la missió i la visió. És importantíssim saber a on anem, a on volem anar, perquè la manera de saber els nostres somnis ens permeten aconseguir recursos per que aquests somnis es facin realitat. I això el Museu del Ferrocarril ho sap molt bé, perquè al museu hem tingut un somni que s'està fent realitat. I s'està fent realitat perquè sabíem el que volíem. I, bueno, algú va dir que qui sap el que vol, doncs troba la manera d'aconseguir. I la nova etapa d'aquest museu. L'any europeu, començarem, ja hem fet 5 cèntims, però començarem parlant de que és una iniciativa de la Comissió Europea destinada a potenciar aquest transport com a mobilitat sostenible. Sostenible és la paraula bàsica i destaca els seus beneficis, seguretat, innovació o confortabilitat. Les persones que viatgen amb tren guanyen temps per elles i garantia de seguretat. És a dir, quan tu et condueixes, quan vas amb el cotxe, que és la manera que habitualment moltes persones es desplacen, no tenim temps per nosaltres, estem conduint el vehicle. Quan nosaltres ens deixem portar per el tren, a part de ser molt més segurs, de contaminar moltíssim menys, a més guanyem temps per nosaltres, que crec que és un canvi molt important amb aquesta manera de desplaçar-se. Totes les actuacions de l'any europeu es centren en la creació d'un autèntic espai ferroviari europeu únic sense fronteres. S'està treballant en aquest sentit. Des del Ministeri, que és el MINMA, és l'encarregat de liderar el programa i la Fundació dels Ferrocarrils de coordinar les diferents activitats. En Ferrocarrils de la Generalitat estem en contacte. De fet, vam tenir una reunió, crec que va ser dijous o divendres, per intentar la cohesió i la coordinació de les diferents activitats, que totes tenen el mateix objectiu que us he dit. La divulgació, la conscienciació. Deia el president de Ferrocarrils que és importantíssim transmetre aquest missatge perquè ens va la vida i ens va el futur de tots. Durant l'any s'organitzen diferents activitats per fomentar aquest ús del tren per la ciutadania. Incorpora iniciatives de diferents sectors, col·lectius, associacions, i ja dic, el que es pretén és fer conscient de la importància de l'ús del ferrocarril per la ciutadania, de manera molt més important que es fa actualment. La quota de mercat és molt més baixa a Catalunya que a la resta d'Europa, i aquesta és una realitat que nosaltres volem canviar. El ferrocarril és segur, com dèiem, sostenible, innovador. Aquest dematí s'ha fet aquesta presentació, una presentació a la Comissió Europea amb aquesta línia de treball. França ha donat un pas en endavant amb el tema de l'any europeu i va sortir l'altre dia a tots els mitjans de comunicació que vol prohibir els vols interiors si hi ha una alternativa més ràpida amb tren. I és una llei que forma part del pla del Macron contra el canvi climàtic i que seria una millora que s'ha calculat importantíssima per lluitar contra la crisi
climàtica i reduir amb un 40% les emissions de gasos contaminants fins al 2030. Ja dic, en general a Europa hi ha una voluntat activa de la reducció de les emissions de gasos contaminants i passa forçosament per la utilització del ferrocarril. El ferrocarril sempre ha estat ha tingut un paper innovador i un paper molt important a la vida de les persones i a la cultura europea. Quan va arribar el ferrocarril, la meitat del segle XIX, va ser el moment en què es va garantir l'intercanvi cultural, el diàleg. Fins l'arribada del ferrocarril, la majoria de les persones es movien amb un... Hi ha unes xifres que diuen que es movien la majoria, ja dic, o una mitja, de 20 quilòmetres durant tota la seva vida. El tren el que permet és unir mentalitats, obrir mentalitats, transportar mercaderies, la transformació econòmica, la transformació social, cultural que aporta el ferrocarril, jo crec que no hi ha dubte. Doncs en aquest moment cal que aquest sentit de transformació i d'innovació que va tenir el segle XIX, nosaltres, els ciutadans del segle XXI, per nosaltres sigui igualment innovador en temes de sostenibilitat i de seguretat i de confortabilitat. El paper de la Fundació dels Ferrocarrils i dels seus museus. Hem dit que és la coordinadora de les diferents actuacions que es faran en col·laboració amb empreses, amb del sector ferroviari, amb associacions, amb entitats. Aquesta fundació és la que gestiona els museus de Madrid i de Catalunya i la biblioteca i l'arxiu històric ferroviari, que és el més, és un arxiu importantíssim que també està al Museu de Madrid, de Delícies. Al patronat de la Fundació es troben les principals empreses públiques del sector ferroviari. Quina és la tasca de la Fundació? És la promoció del coneixement i de la utilització del ferrocarril mitjançant tot tipus d'activitats culturals, d'investigació i formació, de serveis tecnològics, de recuperació i ús alternatiu del patrimoni ferroviari, publicacions periòdiques i llibres especialitzats. Aquesta és la tasca que té encomanada. Quines han estat les principals transformacions del Museu del Ferrocarril de Catalunya els darrers anys? Jo crec que aquí es pot veure com era el Museu del Ferrocarril no fa gaire. Potser fa 10 anys, sí, 10 anys, era el que s'està veient aquestes imatges. Unes instal·lacions, bàsicament aquestes edificacions, eren uns antics tallers del dipòsit de locomotores que estaven en un estat de degradació molt important. Aquí es pot veure l'interior d'aquests espais. 1.700 metres quadrats que estaven, ja dic, en situació perillosa. De fet, no eren visitables. I també a l'edifici de la Rotonda, aquest quart de corona estava en una situació... El sostre s'anava desfoliant, deien els arquitectes, per un problema a la coberta. I després tota la resta de locomotores que estan i estaven sense cobertura. Tot això el que feia és que es degradés a l'espai. Nosaltres tot això
ens va costar moltíssim aconseguir recursos i aconseguir fer projectes executius per tirar-ho endavant. Va ser una tasca per tot el patrimoni. A l'Eusebi Casanelles, jo recordo que quan jo vaig arribar com a directora del museu, ens deia que el patrimoni tècnic que es guardava a Vilanova, aquest antic dipòsit de locomotores, era potser el més important, la col·lecció tècnica més important de Catalunya. Però per diferents motius, per qüestions polítiques, per diferents motius, va costar moltíssim aconseguir els recursos per permetre recuperar aquestes edificacions que són de finals del segle XIX, aquest edifici, no el de la Quart de Corona, que és dels anys 20, del segle XX, però l'altre edifici rectangular i la nau del Pont Grua, que està al seu costat, són de 1881, exactament. Unes instal·lacions, les primeres instal·lacions que es van construir de la línia Barcelona-Vilanova-Valls per reparar els vehicles que es van comprar als Estats Units. La primera línia que va comprar els vehicles, el material mòbil fora d'Europa, va ser la petita línia Barcelona-Vilanova-Valls. I es va construir aquests edificis per la custòdia d'aquests vehicles. Francesc Gomà, que va ser el promotor del ferrocarril a Vilanova, no va voler que l'espai productiu vinculat a la línia s'edifiqués o s'establís a Barcelona. Va voler que tota la producció i el manteniment i les reparacions dels vehicles ferroviaris es quedessin a Vilanova. I aquesta voluntat de no només fer arribar el ferrocarril a la seva ciutat, sinó també fer que la producció vinculada al ferrocarril es quedés a la seva ciutat, va fer després al segle XX que moltes persones tinguessin treball, persones vilanovines, i després persones de fora. Va ser un pol d'atracció laboral importantíssim. Els tallers, de fet, encara ara funcionen uns tallers per reparació, per les grans reparacions d'unitats de rodalies. Bé, aquí és com estava l'any 2011, com estava les edificacions més importants del museu. I ja dic, va ser una tasca complexa, molt complexa, però vam fer de tot per aconseguir convèncer, per aconseguir ser creïbles, per aconseguir que confiessin en nosaltres. Vam fer tot tipus d'activitats. Sempre el museu ha estat obert. Ha sigut un espai que ha tingut el sí per pràcticament totes les coses que s'han demanat. I nosaltres hem utilitzat el museu per fer tot tipus, ja dic, d'accions, des de la xatonada, que jo crec que moltes persones recorden que es feia la xatonada al començament, per mostrar que el museu era un actiu turístic, un actiu cultural de primer ordre per Vilanova. Però la sensació que teníem que li costava. Jo crec que això està amb el... Aquest és un dels problemes del patrimoni industrial. Feia poc que funcionava, que havia deixat de funcionar. Aquest dipòsit de locomotores de vapor on s'ubica el museu va funcionar fins a l'any 1967.
De fet, no feia gaire que havia deixat de funcionar. I el valor d'una pinacoteca estava molt clar, del Víctor Balaguer, que hi ha una pinacoteca excel·lent davant just del museu. Però jo crec que inclús als vilanovins, a la ciutadania, aquestes antigues instal·lacions ferroviàries o a l'Economat, que veieu aquí, abans de la remodelació, li costava pensar o concebir-les com un espai patrimonial valuós. El que passa és que al final es va aconseguir. Què s'ha fet durant aquests anys? Doncs heu vist com estava aquella nau, no? Aquella nau que hem vist, aquesta nau i aquesta nau, s'ha convertit en aquestes imatges que esteu veient. I com s'ha fet? Doncs s'ha fet perquè al final hi ha hagut persones que han confiat, per una banda, amb l'equip que tirava endavant el museu, han cregut de debò que el museu era un actiu cultural, un actiu turístic, un actiu econòmic, un actiu social i que calia invertir, que aquelles edificacions de finals del segle XIX i de començaments del segle XX no es podien deixar morir com s'estaven deixant morir. Llavors, hi ha hagut persones, ja dic, que han fet aquesta aposta i es van aconseguir els primers diners, van ser fruit del Carles Campuzano, va ser diputat vilanoví, diputat al Congrés dels Diputats, i va aconseguir amb 2 anys consecutius uns diners que ens van permetre fer projectes executius. Està clar que sense projectes executius després no pot haver-hi execució. I després, quan va arribar el moment, l'oportunitat de que amb fons de l'1,5% cultural del Ministeri de Transports es mirés amb quin projecte de ferrocarril es podia treballar, nosaltres teníem els deures fets. Havíem ja fet aquests projectes de la nau, de la gran nau, de la Pont Grua i també de la Rotonda. S'havien encarregat a un arquitecte que havia fet l'estació de França, la remodelació de l'estació de França a l'any 1990, 91, 92 per les Olimpiades. Era d'Adif, José Ramón Pastor, i amb un altre arquitecte, Jordi Roig, van fer el master plan o el projecte de transformació integral. Això es va fer l'any 2008. El 2008 amb finançament del MANACTEC, del Museu de la Ciència i de la Tècnica, es fa aquesta primera reflexió de com es vol, quines intervencions requereix el Museu del Ferrocarril per recuperar aquests espais que estaven, ja dic, en unes condicions de degradació molt importants. Un cop fet aquesta reflexió general va ser quan el Carles Campuzano va aconseguir 2 anys seguits aquests diners, es fan els projectes executius i en el moment en què podem presentar aquests projectes al Ministeri per demanar l'1,5% cultural, aconseguim aquests diners. I amb ells hem pogut fer totes aquestes intervencions que van començar a l'any 2016. És a dir, portem des de l'any 2016 fent obres. Aquella nau que heu vist abans és aquesta nau. I no només hem aprofitat per fer la remodelació sencera, sinó també per
entrar dintre de la nau el primer talgo que va funcionar, que va ser el talgo 2. És tot d'alumini, s'estava fent malbé a l'exterior, era important trobar un lloc per poder-lo conservar. Llavors vam entrar al talgo 2, la composició completa i també aquesta petita locomotora de vapor, perquè la nostra intenció és que estigui, formi part de la museografia futura de la nau del Pont Cruà. Per una banda, com deia, què hem fet aquests anys? Hem recuperat, hem rehabilitat edificacions amb l'UI 5% cultural i ha estat una tasca també, diríem, d'una certa profunditat. I després hem treballat molt amb la millora de l'accessibilitat de l'espai. El museu no deixava de ser un dipòsit de locomotores de vapor actualitzat. Però quedava molt perquè les persones, encara queda de fet, es puguin moure per dins de l'espai, perquè no tenia els camins que permetia la mobilització. Era bàsicament, estem parlant de 17.000 metres quadrats i aquests 17.000 metres quadrats doncs el que tenien era una... no tenien un paviment que permetés doncs, cadires de rodes o persones amb dificultats de moviment. Llavors portem ja tots aquests anys fent intervencions per fer camins dintre del museu que permetin moure's amb garanties de seguretat. Però no només s'han fet actuacions de millora d'accessibilitat física, sinó també del seu relat. Nosaltres el que pretenem és que les persones amb tot tipus de necessitats, persones que no veuen, persones amb dificultats o que tenen, ja dic, unes necessitats especials, trobin el que busquen al museu. Aquí podeu veure una maqueta que es va fer perquè les persones, ja dic, amb dificultats visuals puguin conèixer tot el conjunt de l'espai i es puguin situar abans de fer la visita. També aquí veieu la locomotora Mataró amb braille i amb una... És un relleu que permet també que les persones puguin veure com és aquesta locomotora de vapor. També hem fet una tasca en quant a la preservació de béns mobles i la incorporació de nous vehicles, com per exemple aquí el castillet de Ripoll. Amb aquest tipus de vehicles es col·locava la catenària. O aquesta Cuco, que funciona, que va arribar de Lleida i que, de fet, l'hem posat en funcionament durant un cop al mes durant bastant temps. El Harland, que és l'únic vehicle que queda de tots aquells que van venir d'Estats Units el 1881, ha estat restaurat per els voluntaris del museu, aquí la Mikado, que està en procés de restauració, aquesta que està gris, la dresina que funciona per la part exterior, que funciona, de fet, aquí està. Aquest vehicle també ha estat restaurat per els voluntaris del museu i permet fer un recorregut amb tren dintre del museu per una via que s'ha posat es va posar amb el mateix, mentre fèiem tota la transformació, la recuperació patrimonial, el que es va fer és a la part exterior, per la part de darrere de l'edifici de la rotonda, fer una via que aquesta és la via per on poden circular vehicles lleugers i que també aquesta dresina va ser restaurada. Veieu un parc perquè el que volem o el que pretenem és incrementar la interactivitat i oferir un espai atractiu de lleure
i experiències. El que nosaltres pretenem és que les persones que vinguin visquin una experiència. Pensem que amb aquesta línia de fomentar la utilització del tren, només les coses que es coneixen s'estimen. Si no coneixes, no pots estimar. Si no estimes, no utilitzes. Moltes criatures que venen al museu, amb les escoles, ens ho diuen cada dia, que no han viatjat mai amb tren, que els seus pares els porten amb cotxe, al porta a porta. I hi ha molts llocs que als nens els encantaria. Els nens són prescriptors de tren. Sempre amb ells els encantaria perquè és molt més divertit. Ja dic, nosaltres el que pretenem és engrescar a través, ja dic, de diferents elements com aquesta, l'ou. Aquest li deien els ferroviaris l'ou per la seva forma. Aquest tipus de vehicles es feien als tallers, els feien amb els materials que tenien els tallers ferroviaris i servien per anar al punt quilomètric. Els treballadors, si volien anar a un punt quilomètric, anaven amb un tipus de vehicle d'aquestes característiques. Un altre dels objectius d'aquestes transformacions que s'han dut a terme, que ens vam plantejar també fa 10 anys, va ser convertir a Vilanova i la Geltrú en un node cultural, social, educatiu, laboral i econòmic especialitzat en ferrocarril. I jo diria que ho hem aconseguit. A l'UPC, al costat del museu, des de fa 11 anys, es fa un màster de sistemes ferroviaris i de tracció elèctrica, que es va crear per la nostra voluntat, per la voluntat de l'UPC, de la universitat i nostra, de tirar endavant estudis superiors. Però també en aquests anys s'han aconseguit estudis. Aquí veieu, són estudis de formació professional. El primer lloc de tot Espanya on van haver-hi una formació de grau mitjà en formació professional de manteniment de vehicles ferroviaris va ser a Vilanova i la Geltrú. Aquí veieu amb aquest planell, el número 8 és el Museu del Ferrocarril. I ja veieu que al voltant totes les edificacions de color groc són edificacions de la Universitat Politècnica de Catalunya. La vermella són els tallers de Renfe. El pàrquing, per exemple, és a l'11 i l'estació la 10. Estem envoltats, som al centre i volem continuar exercint aquest paper de potenciador de tot el que té a veure amb l'educació en matèria ferroviària. I ja dic, hem avançat moltíssim els darrers anys i jo diria i diem, i ho diu l'alcaldessa i ho diu des de Vilanova, considera que és, podria denominar-se la capital del ferrocarril perquè treballen moltes persones, perquè estudien moltes persones, perquè s'ofereix un servei de tren molt important. De fet, Mataró i Vilanova són les dues estacions amb més moviment de clients, de viatgers, de la xarxa de Rodalies de Catalunya. Com m'he dit abans, no volia deixar de parlar de què ha passat amb aquest temps de Covid al museu, perquè el temps de Covid ha arribat just quan estàvem nosaltres engrescats, acabant, diríem que sí, a l'última etapa de les obres que s'estaven fent i les transformacions del museu.
Doncs el que haig de dir és que a l'equip del museu, aquí veieu els habitants de la Casa dels Trens, aquí les, en concret les 7 persones. No, aquí estaven 6, perquè encara faltava una persona, que hem treballat des de casa per tirar endavant, per obrir el museu 24 hores de manera virtual. Hem mantingut el dinamisme i el que hem fet, o el que jo diria el punt fort o la conseqüència més favorable d'aquest període és que ens ha permès pensar. Nosaltres tenim l'hàbit de fer molt, de fer moltes activitats. És com, jo diria, que el museu es vol fer estimar per la ciutadania, per les institucions, per les associacions, i per aconseguir-ho el que ha fet és sempre estar molt actiu. Es fan tot tipus d'activitats. El fet tot tipus d'activitats, xerrades, exposicions, taules rodones, xatonades, concerts, cinema a la fresca, a la no fresca, concerts de música clàssica, de no clàssica, vermuts, tot el que se'ns podia acudir perquè vinguessin les persones, perquè coneguessin aquest espai. Això serveix per donar visibilitat a l'espai, sense dubte, perquè públics molt diversos trobin elements que siguin atractius per ells, però per altra banda el que impedeix és pensar i reflexionar. Llavors, aquest temps d'aturada presencial ens va permetre fer reflexió sobre els projectes estratègics que teníem entre mans i després executar i pensar i escriure. I, per exemple, el catàleg patrimonial que vam fer i que vam treure a final d'any, el comercial, el de patrocini, i la clau van ser les persones, com sempre. Un equip cohesionat, un equip motivat, un equip engrescat, amb moltes ganes, que creu molt el que estem fent i per què, el per a què ho estem fent. I això resulta fonamental. Bueno, només volia, ja dic, fer una pinzellada de que el museu en cap moment ha estat aturat. Al contrari, una altra conseqüència positiva seria que tota la part digital s'ha reforçat molt. Nosaltres, en general, tenim una presència digital des de fa molt temps. Vam apostar per la presència digital fa molts anys. I durant aquest temps doncs, hem pogut fer jocs, propostes interactives per tota la família, unes audioguies, hem fet audioguies per adults amb 4 idiomes, amb llenguatge... Bueno, les audioguies d'adults i les audioguies que hem fet ara per famílies jo crec que són de les més completes que es poden veure i permeten fer un recorregut important. Vam posar, per exemple, la botiga online, vam fer exposicions virtuals durant aquest període. I després vam fer una altra cosa que a mi m'agrada plantejar-la perquè amb aquesta reflexió que deia que ens va permetre l'estar aturats, ens vam adonar que els museus del ferrocarril en general són espais molt amplis, es situen sempre a estacions, a dipòsits de locomotores, a tallers, perquè necessiten vies per presentar els seus béns, els seus elements patrimonials, els béns mobles. Llavors, això feia o fa que siguin espais molt amplis. I llavors, quan nosaltres havíem d'obrir, ja el mes de maig, per al Dia Internacional dels Museus, vam fer un manifest tots els museus europeus del ferrocarril
que s'unien amb aquesta nova etapa i manifestaven que eren espais curatius, espais saludables, espais segurs. Llavors es va fer un manifest amb aquesta línia per mostrar que els museus del ferrocarril, en general la cultura, que s'ha dit a tot arreu, cura, que és terapèutica. I en el cas dels museus, doncs, per aquestes condicions de situar-se en espais molt amplis, d'una manera encara una mica més. La reobertura no va ser fàcil per cap tipus d'establiment públic, tampoc per als museus, i tampoc per als museus del ferrocarril. Es van prendre totes les mesures. Ara aquí veieu a la part de dalt com el nostre factor, el nostre cap d'estació, que és el que dona la benvinguda al museu, doncs també tenia mascareta. Van prendre totes les mesures, no hem tingut cap problema. Com diem, totes les persones que gestionem espais culturals, nosaltres hem curat, nosaltres les persones que han vingut als nostres a gaudir del que nosaltres oferíem, no s'han infectat. Com a mínim no tenim cap tipus de constància. Quins projectes estratègics té en aquest moment el Museu del Ferrocarril? Cap a on anem? Cap a on va el Museu del Ferrocarril? Els dos... Bueno, els reptes més importants és la cobertura de les locomotores de vapor. Totes les locomotores de vapor i de no vapor i dièsel i elèctriques de la part exterior es volen cobrir. Ho teníem tot molt encarrilat abans de la Covid, que la Covid ho compliqués tot. La idea era publicar un concurs d'idees, arquitectònic d'idees, per fer una cobertura molt diferent a la que ja existia, però que permetés la preservació d'aquests vehicles. Continuem amb aquesta idea perquè no imaginem que dintre d'uns anys pugui estar la major part o una part important de la col·lecció de vehicles a l'aire lliure com està ara. Aquest és el pas més important i el que ens fa que cada matí sapiguem què és el que hem de fer i com ho hem de fer. Després volem pavimentar, encara queden moltes zones per pavimentar, per cobrir, per garantir l'accessibilitat, la inclusió i el moviment de les persones amb seguretat per dintre del museu. Es vol potenciar. Els dos primers serien els principals, sobretot el de la cobertura de les locomotores. Després, un altre que és també important per nosaltres és que tota la part lúdica, tota la part interactiva i experiencial tingui es potenciï, perquè les persones que vinguin al museu, les famílies, sobretot les famílies, que és un dels nostres públics més fidels, trobin el que busquen. Hem creat un centre de recepció de famílies, ara, aquest mes de març, que es diu l'Estació Petita de Vilanova. Aquí podeu veure unes imatges. I es vol continuar fent circular el vehicle, com aquesta dracina que dèiem abans, per la via de contorn. Es vol fer una museografia que sigui molt atractiva, amb uns simuladors de conducció, uns mòduls del nou Talgo, la maqueta de Barcelona. Es vol fer, ja dic, que sigui un espai molt atractiu. Per altra banda, es vol crear un model de governança on hi hagi molta més presència de l'Ajuntament de Vilanova i de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres formem part del sistema de museus de la ciència i de la tècnica com a col·laboradors des de pràcticament el començament, des de l'any 1991. I
i volem reforçar aquesta presència del Museu del Ferrocarril com a referent temàtic, com a museu de referència temàtic del món del tren a Catalunya. I estem amb negociacions, estem veient quina és la manera de que tant l'Ajuntament com la Generalitat tinguin una presència més activa i una participació més activa dintre dels òrgans de gestió i del funcionament del museu. I també de l'aportació de recursos per al funcionament del museu. Es volen incrementar els espais de custòdia i de preservació dels béns ferroviaris amb unes condicions adequades i no és gens fàcil. Perquè sempre es necessita molt espai. I després aprofundir en la vessant social i educativa del museu, que hem comentat ja en diferents moments d'aquesta xerrada, a través d'accions innovadores que connectin amb les persones. Aquests dies al museu, aquests dies, des del 15 d'abril i ens han dit que fins a finals de setembre, a la nau del Pont Grua, que acaba de ser rehabilitada i que aquí veieu, és un punt de vacunació a Catalunya. Perquè nosaltres volem ser i som un espai multifuncional al servei de la ciutadania. La nostra vocació és servir. S'està fent un treball social molt interessant amb persones amb algun tipus de problemes de memòria, persones grans, i a través d'un programa educatiu que tira endavant el museu, estem arribant als centres de dia amb la Fundació La Pedrera, perquè el ferrocarril resulta molt evocador per a les persones que tenen problemes de memòria o uns estadis amb els estadis primerencs d'aquest tipus de problemes cognitius. I estem treballant amb ells i és una iniciativa que està resultant, sense cap tipus de dubte, molt estimulant. Aquest any, de fet, amb les persones grans seran uns dels protagonistes o els protagonistes principals del Dia Internacional dels Museus. Nosaltres volem cuidar, curar, i des dels nostres museus es poden fer activitats amb les persones grans que han patit més que ningú dels problemes que hem tingut els darrers mesos. Aquí veieu aquesta imatge la vam preparar quan encara no s'havien fet les obres. Pràcticament tot està fet del que figura aquí. I el que ens queda, i aquí es veu molt bé, és la cobertura de tota aquesta part exterior amb una cobertura molt moderna que permeti, ja dic, la preservació del museu. Aquesta és la nova etapa. Simuladors de conducció, una presentació, la locomotora que us deia, a la nau del Pont Grua. Un vehicle, com veieu, el Talgo, que ja el tenim dins. Ara estem treballant amb temes de museografia. Dintre d'un temps, a l'any 22, jo crec que a finals de l'any 22 hi haurà una museografia i les persones que vinguin podran viure una experiència molt diferent i de manera amb un model experiencial que jo crec que, o que volem que sigui, de lo més innovador dintre dels museus del ferrocarril. Els museus del ferrocarril, en general, tenen una museografia, unes museografies bastant clàssiques. I nosaltres volem posar, ja dic, a les persones al centre i després ser molt innovadors amb el nostre plantejament públic. Quina és la nova etapa del viatge del museu que comença l'any europeu del ferrocarril?
consolidar i potenciar un espai de serveis educatius, culturals, patrimonials, de lleure per apropar el transport per tren a la ciutadania i posar a les persones al centre de l'acció museística. Aquesta persona està al centre del museu i nosaltres, ja dic, estem per acollir a les persones, per atendre les diferents necessitats, per fomentar la utilització del tren perquè considerem que és bo i produeix benestar a la comunitat. I tot això ho fem sempre amb la passió, amb la vehemència d'un equip de persones que està molt involucrat en tirar endavant un projecte que volem que els nostres nets i els nostres besnets puguin gaudir, que puguin rebre el que ha estat i el que és i el que representa el ferrocarril. Necessitem, per projectar el futur, necessitem conservar el passat, interpretar el passat, digerir-ho, interpretar-ho, mostrar-ho. I això és el que nosaltres fem. Ja dic, el plantejament és un plantejament de futur innovador, basat en la comunicació, en la divulgació, en l'educació i en el lleure, i crear a Vilanova un centre multifuncional on l'educació tingui una part capdalt, no només dintre dels límits del museu, sinó també a la Universitat Politècnica o als diferents instituts. Ara s'ha creat una taula de ferrocarril, es crearà durant les properes setmanes, i la taula de ferrocarril el que pretén és que, igual que tenim un grau mig de formació professional en manteniment de vehicles ferroviaris, tenir un grau superior en manteniment de vehicles ferroviaris. I això, el Museu del Ferrocarril és més que un museu i vol ser encara un museu dels més innovadors que hi ha en aquest moment a Europa. Fins aquí era a 2:15? Sí, 2:15, perfecte. Així és que totes les preguntes que tingueu, que ens voleu fer, doncs jo pugui respondre i tingui la resposta, doncs ja sabeu. Moltes gràcies, Pilar, per la teva explicació entenedora i engrescadora. I veiem que això té un recorregut llarg. O sigui, és un tren amb recorregut llarg. I desitjo les millors ventures, que es diu, i realment doncs, que això anar aconseguint suports i sobretot la difusió, perquè si no es coneix tot el que feu, doncs queda com més curt, no? La difusió és vital. Bueno, compta amb nosaltres des del butlletí, des de l'associació, per poder fer difusió de tots aquests projectes i programes realment molt, molt necessaris. Si algú té algun chat en el chat, fer alguna pregunta o vol, no sé, d'alguna manera... Mentre algú es decideix o no es decideix a preguntar, us haig de dir que, com ha explicat l'Assumpció al començament, jo porto des de l'any 98. És a dir, he viscut al museu. L'any passat va fer 30 anys de vida. I d'aquests 30 anys, doncs jo porto 20... Ara farà 23. I la veritat és que l'he vist créixer... he pogut participar d'aquest creixement d'una mena de... És com si fos una persona. Jo sempre he parlat que el museu ara és com si fos una persona de 30 anys. Una persona de 30 anys ja és una persona sòlida, és una persona
amb coneixements, que tira endavant, que ja té un recorregut, que sap el que vol i cap a on vol. Perquè quan vam començar, doncs, ens faltava molt coneixement i la veritat és que era un dipòsit, ja dic, jo moltes vegades, a l'Eusebi també, a l'Eusebi Casanelles, deia, més que un museu és una col·lecció. I tenia tota la raó. Va haver-hi una voluntat de que aquella col·lecció de vehicles que es guardaven a les instal·lacions ferroviàries de Vilanova fos un museu. Era una voluntat perquè clar, eren unes instal·lacions que eren històriques, molt valuoses. El quart de corona de la rotonda és modernista i és la rotonda. Es va fer una altra molt similar a Girona, que ja no existeix. Llavors, és l'única corona rotonda edificació de caire modernista que hi ha. Però ha estat molt complexa fer créixer aquesta persona des del seu començament, però clar, també és normal. Clar, des que és adolescent, per exemple, el museu adolescent l'has fet adult, no? I, bueno, us heu acompanyat al museu a tu i tu al museu. Bueno, i un equip. Al final, una persona és capaç de fer el que pot fer. Però per tirar endavant tot el que hem tirat es necessitaven moltes persones. Es necessitava de l'equip propi del museu i de la col·laboració, per exemple, del Museu de la Ciència i de la Tècnica. Nosaltres sempre ens hem sentit molt acompanyats, molt. Potser no teníem recursos econòmics o no rebíem recursos econòmics directament. Però era importantíssim saber que hi havia tot un equip de persones i d'àrees del Museu de la Ciència i de la Tècnica que estaven al nostre costat. I això et donava ales. Això, deies, estic en el camí i vaig ben acompanyada. Sí. I els voluntaris, que a Europa és molt important el voluntariat. El voluntariat al museu també, des de l'any 2005, que van començar a venir persones van començar a venir i nosaltres els vam engrescar perquè, a més de venir, fessin coses. Clar. I la veritat és que ara aquest grup de 50 persones per nosaltres són un equip, formen part dels habitants. Nosaltres som habitants de la Casa dels Trens i els habitants, uns tenen una retribució econòmica i unes altres no tenen i dediquen el seu temps, tots dediquem el nostre temps, i el que hi ha és molt entusiasme. Tothom creu el que fa, i és tan important que hi hagi aquesta... Simbiosis, això, sí, no? Sí. Pilar, aquí veig que el Daura t'ha fet una pregunta, primer. Tens el xat, no? I després hi ha el Tatxer. Jo no, però no llegeixo res. No veus el xat? No. A veure, tanco. A lo millor si tanco, sí. Si apretes aquí baix el xat, no ho veus aquí? No. A veure. El Daura diu quins plans... El Tatxer... Perdoneu una cosa, és que sí. Sembla que el missatge l'han enviat per missatge privat a algú. És un error. No, però el Daura... Un segon, que ho explico. Sí. Si envien, quan vagin a enviar el missatge, que vegin que posa a dalt a todos, perquè la Pilar ho pugui veure. Ja està. Vale. Aquí a dalt diu, quins plans de rehabilitació teniu per posar en marxa alguna locomotora? Això és del Daura, que t'ho ha escrit, perquè jo ho he vist quan no escrivia. Ara nosaltres tenim, en aquest moment, tenim en funcionament la locomotora Mataró, la Cuco,
un tractor, la Memé, i la Dresina. Ara, la Cuco, s'han de canviar tots els tubs perquè s'han, bueno, s'han fet malbé. I això costa molts diners. Posar en funcionament vehicles, sabeu vosaltres que és una tasca que requereix molts recursos econòmics. En aquest moment crec que el que hem d'aconseguir posar tota la nostra força i energia i dedicació és a cobrir les locomotores que tenim a la intempèrie. S'estan fent malbé, s'han de pintar contínuament. Llavors, no és gaire normal un museu que tingui 4 vehicles en funcionament com ara tenim nosaltres. Llavors, a més dels 4 vehicles que tenim dintre del museu, tenim el Talgo 2, El Talgo RD està a Sant Andreu i està en funcionament, pot funcionar. El que passa és que requereix que hi hagi alguna entitat o alguna empresa que vulgui participar per posar-la en funcionament per fer viatges, per exemple, com el Tarraco-Talgo es va fer l'any 2014. Ja dic, cal prioritzar sempre. Quan hi ha recursos tan escassos, el que és important és prioritzar. I en aquest moment la nostra prioritat està en aconseguir finançament per cobrir les locomotores i les màquines, bueno, tots els vehicles que estan sense fora de cobertura. I Bernat, el Joan Tatxer ha aixecat la mà. Vale. Joan, treu el micròfon, posa el micròfon actiu. Joan Tatxer, tens el micròfon tancat. Espera, Assumpció, que li haig d'activar perquè no m'ho havies comentat, això, un segon. Al final, sí. Ara el Joan ha de reactivar. Obre el micròfon, Joan. Joan, obre el micròfon, el tens tancat. No. A veure que activi en el micròfon el Joan. No, encara està tancat. No. Sí, però ho ha de fer ell. Jo només que fer-ho fer... ja. Apreta tu, Joan. Apreta el micròfon, el teu. No. Joan, on veus, on està el micròfon, està en vermell tatxat. Per treure aquest vermell tatxat, s'ha de clicar just al mateix lloc. Llavors, el que aconseguiràs és obrir el teu micro. Clica a sobre del micro. Tatxat. Ara està silenciat. No, ara el que has tret ha sigut el vídeo. El que has de fer és el que està al costat. La icona que està just al costat. Hi ha una icona de vídeo i una icona de micro. Doncs has d'apretar la icona de micro. Clar, aquest que està en vermell, sí. Això que et surt en vermell, Joan. Ah, doncs mira, a mi se m'activa, eh? No. Perquè Josep Mar... Sí. Bueno, no s'ha... Ara ha marxat, però... El micròfon... Es deu estar barallant amb el de jo. Amb el micròfon. Bueno, però hi ha alguna pregunta més, mentrestant? Jo en volia fer una. Val. Em sentiu? Sí. Teniu alguna relació amb el Museu de Móra la Nova? Sí, tenim. Uh-huh. Perquè no l'he vist en la llista de museus que heu presentat? No hem presentat llista de museus, no? Sí, de museus europeus. Ah,
a la llista... Amb els quals semblava que col·laboràveu o que estàveu associats o el que sigui, no? No, sí. I allà no que... m'ha semblat que no hi era. Sí, és que eren, bueno, en el seu moment es van fer en museus registrats, els museus oficialment registrats i... El sistema, no? Bueno, no, és que són els museus europeus. Ah, llavors clar. Es van triar els grans museus del ferrocarril que hi ha. Per exemple, d'Espanya no es van posar tots els museus del ferrocarril, només els registrats. El d'Azpeitia, el País Basc, el d'Astúries, el de Madrid i el nostre, que són els oficialment registrats. Però sí tenim relació i, de fet, estem els dos al sistema de museus de la ciència i de la tècnica. Sí, sí, però, tenim relació. Són de funcionament completament independent. Són independents. Jo recordo que quan ells van començar amb el tema de l'inventari, va venir una persona, una col·laboradora d'ells, i va estar, nosaltres li vam ensenyar tot el funcionament de l'inventari perquè comencés a inventariar els objectes. I, de fet, a la col·lecció que tenen de Mora, una part important són vehicles de la Fundació. Nosaltres els hi vam donar els cotxes Lucky, per exemple, perquè puguin fer el tren, el Caspolino, que tenen el seu projecte. Sí, sí. Jo en el de Mora no hi he estat mai, per tant, no tinc ni idea de com és ni de com deixa de ser, saps? Doncs val la pena també veure-ho. Ja fa dos o tres anys vam fer una sortida a Mora, però ja fa menys tres anys llargs. Sí, si no hi devia poder venir, perquè... Sí. Si no, ho recordaria, evidentment. Doncs val la pena. I, a més, el Jordi Sasplugues, que és el líder, diríem, i a més el promotor d'aquest projecte, és una persona també molt entusiasta. Jo crec que per tirar endavant aquest tipus de projectes es necessita molt d'entusiasme, molt, i molta voluntat. I ell ha aconseguit també finançament de tot arreu. I ha aconseguit engrescar a persones, a institucions, perquè, ja dic, no és gens fàcil, es necessiten molts diners i és una tasca, ja dic, que tu has de creure molt, perquè si no t'ho creus molt, si no saps això que dèiem, per què t'estàs aixecant al matí, la veritat és que a vegades hi ha hagut algun període que no ha estat fàcil, eh? M'imagino. Ara bueno, ja hi veig, ja. Hola, Joan. Hola, Pilar. Vam a convidar, perdona un moment, Joan, el del de Mora va venir al gener del 2020, presencial, quan encara es podia fer, i a l'anterior també, o sigui, dos vegades, un al 19 i un al 20, i ha vingut a explicar els seus projectes i tot el de Mora. Sí, sí, al fòrum. Bé, vale, Joan, digues. Bueno, abans que res, felicitats, Pilar. Eh? Gràcies. Molt bé, molt bé. Aquests 20 i pico d'anys que aquí lluitant estan donant uns fruits meravellosos. Joan, tu has estat a prop, eh? Aquests 20 anys. Sí, home, una miqueta. Tu has estat sempre a prop. Moralment. Bueno, moralment i has estat... Tu també ets una persona inquieta i persistent amb tot el que fas i apassionada, que es necessita passió. Sí, això és veritat. Avui estava repassant temes de les centrals hidroelèctriques i quan he començat a veure la quantitat d'informació que tinc a l'ordinador de tots els projectes, m'ha impressionat. Però bé, la pregunta és... Jo t'ho deia en el text et deia, esteu confederats en els altres espais museogràfics de ferrocarrils del país? Faig servir la paraula confederats en el sentit de que clar, el territori és el que és. A Espanya hi ha, com has dit, no? Astúries, Azpeitia, Delícies i tu.
si no m'equivoco, no sé si Andalusia té, i León deu tenir alguna cosa també per allà dalt, a Ponferrada, i deu haver-hi alguna cosa més, però focalitzar en Catalunya, clar, espais museogràfics del patrimoni industrial ferroviari, ja, jo ja, el fil de fa temps que no he estat a Castellà de Nu, a part de lo que s'ha esmentat d'en Sespluques, que jo vaig participar també a la visita, però clar, a l'espai museogràfic de Ferrocarrils, que a més, bueno, en Joan Maria Rovira i jo vam participar en Ferrocarrils, en el que va ser l'espai museogràfic. I llavors faig servir la paraula confederats. Existeix un lligam, una vinculació, una publicitat, una coordinació, que quan la gent es troba a Vilanova, també aquesta visió de la península Ibèrica, podria ser un pla o un plano d'Espanya, un mapa d'Espanya, i en el cas de Catalunya, també un mapa que es veiés que estem a Vilanova, però al mateix temps, en la visió de país, hi ha, no sé si és Castellà de Nu, poble de l'Illet, els trens turístics... No ho sé. Mira, nosaltres, jo crec, ara quan tu m'ho estaves dient, estava pensant, és veritat, ho hem fet, hi ha hagut algunes èpoques que estàvem més units als museus de tota la península. Ara és una època en què ara estem, de fet, ara estem pensant que vinculat a l'any europeu, fer algun tipus d'activitats, però no només a nivell de la península, sinó a nivell europeu. Una activitat o diferents activitats conjuntes. Estem pensant en exposicions, estem pensant en coses. Però la veritat és que tirar endavant els museus ens està costant tant, que necessitem molta energia. I a vegades si tu vols fer activitats amb altres museus, necessites temps. Vull dir, tot requereix temps. Llavors, nosaltres, el sistema de museus ja té tot un camí. Nosaltres, tant des del punt de vista de directrius de conservació com de directrius de comunicació, d'educació, ja formem part d'una xarxa, d'un sistema. Nosaltres ens sentim, Mora, i nosaltres ens sentim que formem part d'una xarxa que ens projecta i que ens dona suport. Llavors, la creació d'una xarxa ibèrica, que nosaltres ho estàvem, des de la Fundació s'ha parlat, des de la nostra Fundació s'ha parlat molts anys, moltes vegades, de crear una xarxa ibèrica. I jo crec que seria una bona cosa. Doncs necessita temps. I probablement quan ja tens els projectes més endavant, pots dedicar-te. Però ara jo sento que encara la meva energia, l'energia de l'equip, l'energia de la Fundació, l'energia de tots els professionals encara està molt encarrilada en sortir-nos de... Tens raó, això. De tirar endavant els projectes, perquè ja dic, costa moltíssim. I és que, a més, els museus del ferrocarril, tot és gran. Costa molt de moure. Tot pesa molt. Ara, qualsevol cosa necessita dues grues. Resumint, jo potser deia que, en això tens raó, no? Que, no sé, un mapa de la península, un mapa de Catalunya que situés sempre Catalunya, doncs el que hi ha a Catalunya, si Rubí, Ferrocarrils de la Generalitat, té aquell espai, si Castellà de Nuc hi ha un altre espai,
Això sí que existeix, Joan. Això existeix. Ho vam fer dintre, sí, dintre del grup de patrimoni ferroviari. Existeix un mapa de Catalunya amb els diferents enclaus i enclaus i iniciatives i propostes de turisme industrial. I això existeix i es pot consultar al web de turisme de la Generalitat. Això sí que existeix i va costar, a més, bastant. Sí? Val, no ho sabia. Sí, això sí que existeix. Pilar, aquí tens una altra pregunta de Guillermo. Què diu? Anotaciones que tengo sobre estos dibujos. ¿Veus que digo això? No veig res. No, digo anotaciones que tengo sobre estos dibujos y planos. En 1928 se reprodujeron esos planos. Resulta que el dibujo encontrado es una copia realizada en 1928 por los alumnos Martín Vila Casau, y Manuel Ramalho Tomás, el profesor que da el VB es José Tous Biagi. Sobre Martín Vila Casau, libro Interiorisme, editado en 1936 por la Asociación de Ingenieros Industriales de Cataluña, en CCUC. El libro está en el Colegio de Arquitectos. Sigo con mis notas. He mirado en la web del Museo del Ferrocarril de Vilanova y la Geltrú, donde tienen colgada información relativa a la Mataró. En un archivo que he descargado se insinúa que la Mataró no se rompió del todo al bajarla de su pedestal en 1877, sino que siguió prestando unos servicios. También dice que los planos o dibujos que había, los de Manuel Garballo de 1877 o los de 1928, sirvieron como referencia a la maquinista para la reconstrucción de la reproducción de la Mataró en 1948. Así que es posible que estos dibujos no los devolviera a la escuela de la maquinista y que puedan estar en el Archivo Nacional de Cataluña, que es a donde creo que fue a parar su archivo. Habrá que seguir buscando. La pregunta es... A la part superior és on té el micro de la pantalla, perquè jo buscava al costat de la meva foto i no. Quan m'he activat el micro, l'he trobat a la part superior. Ah, mira, aquí diu el Guillermo, que deu ser el Guillermo Lusa. Sí. Diu, lo puedo explicar, pero no me dejan activar el micro. Guillermo, Bernat, sube hacia arriba. Hauria de poder. Sí, sube hacia arriba a la pantalla y te aparecerá el vídeo y el vídeo activado y el micrófono en rojo con la raya inclinada. Aquí es donde hemos de apretar para abrir el micrófono. Toca táctil en la pantalla. ¿Qué estás, en el ordenador o en un iPad? Grande, grande. Ah, ya está. Hola, Guillermo. Vale, ya puedes. ¿Me oís? Sí, sí. Sí, sí, te oímos. Oh. Bueno, en primer lugar, quiero felicitar a Pilar por su interesante conferencia. He estado una vez en el Museo de Vilanova y me pareció estupendo. Y me he jurado volver, pero como los jubilados no tenemos tiempo de nada, todavía no he tenido ocasión. Bien, yo he tratado una cuestión muy anecdótica, muy particular, muy rara, que es mi búsqueda desde hace decenios de los planos originales que dibujó Manuel Garballo de la Mataró, cuando la Mataró estuvo expuesta en un pedestal en 1877 en las puertas de la Universidad de Barcelona con motivo de la exposición catalana de 1877. Estos planos, en algunos sitios pone que están en la escuela, pero yo he estado 37 años buscándolos por la escuela y no los he encontrado. Sospecho que estos planos, que después fueron reproducidos en 1928 por otros tres estudiantes, son los que utilizó la maquinista para reproducir la máquina del centenario en 1948, y que seguramente estos planos se los quedó la maquinista y están ahora en el Archivo Nacional de Cataluña de Sant Cugat. Mi pregunta sencilla era, ¿qué sabes de esto? Pues la verdad es que no lo sé. En el museo de... En el pues archivo... Para la catalana, te entiendo perfectamente. No.
A l'arxiu de Sant Cugat nosaltres hem trobat moltes coses, els planells, vull dir que es poden consultar. Nosaltres quan vam haver de fer la reparació de la Mataró vam acudir allà, però d'aquests dibuixos en concret a mi no em consta. Jo no sé si a lo millor alguna persona, estic pensant que un especialista que ha dedicat molt de temps és el Nubiola, el Xavier Nubiola de Mataró, és una persona que ha dedicat molt de temps a tot el que té a veure amb el ferrocarril de Barcelona-Mataró. I potser a través d'ell jo us puc posar en contacte perquè, ja dic, ell té molta informació sobre tot el que té a veure amb la línia Barcelona-Vilanova. Nosaltres, ja dic, quan ho vam necessitar, vam recórrer però els dibuixos no ho sé. Si t'interessa, Guillermo, la Susana Pilar le puede dar el dato a la Susana y Susana te lo manda para contactar con este señor Nubiola, si te parece. Vale. El Xavier Nubiola es una persona que ha trabajado mucho, es un gran investigador y una gran persona. Muy bien. Seguro que te ayudará. I aquí veig que el Joan Munt diu, Pilar, en els nous projectes locals o europeus acudiràs als fons europeus? És que els fons europeus només puc acudir... Ah, bueno, els fons europeus últims no sé ben bé com tirarem endavant. S'ha d'anar a través dels ajuntaments. Nosaltres estem veient les possibilitats a través del Ministeri de poder acudir per patrimoni ferroviari. Però estem ara tot el tema de les ajudes europees no està gens clar. Però nosaltres, tant a través de l'Ajuntament de Vilanova com a través del Ministeri, acudirem a on sigui per buscar diners. Perquè, ja dic, es necessita encara, per deixar-ho totalment encarrilat, es necessita encara una inversió important. Sí, sí. El que passa és que és tot encara està, des del meu punt de vista, bueno, a lo millor hi ha, bueno, algú ens pot assabentar millor, però jo crec que encara no està suficientment clar com poder acudir a buscar aquests fons. I això que es fa ara del microfunding, per un tema concret, per exemple? Això ho vaig fer per la Mataró, ho vam fer per la reparació de la Mataró i això, de fet, van estar a punt de no deixar-me entrar perquè més de 30.000 euros és impossible aconseguir. Pilar, soc Joan Munt, no és per seguir el tema aquell. Aviam, jo penso que si fas empeses al museu, potser no, però jo he vist que, pel que has explicat, hi ha molt tema d'innovació tecnològica i, a més, hi ha un tema important que és que ho pots lligar als STEM, no? Tot el tema de la dona al ferrocarril i tal. És a dir, jo penso que, a part del museu, en tot el tema d'innovació, si feu alguna cosa a nivell europeu, segur que sortiran temes d'innovació, d'investigació amb el tema de les TIC i amb el tema del 5G. Jo penso que per aquí, independentment de que no sapigueu per on s'ha de començar, perquè això no ho sap ningú, però jo penso que si incorporeu això, tècnica 5G i el tema de com a través del museu podeu influir en les vocacions de les noies cap al ferrocarril, doncs penso que potser podeu tenir una oportunitat. Penso més a nivell europeu, segurament. Jo crec que sí, que hi ha oportunitat. Jo també ho crec. El que passa és que cal estar molt atent. El que m'ha ensenyat la vida durant aquests 20 anys que porto és que has de treballar molt, tenir-ho tot molt preparat
tenir projectes i després, quan passa l'oportunitat, vull dir, quan hi ha el moment, treure tota aquella feina. I en aquest cas igual, el que cal és tenir projectes, és tenir idees i idees desenvolupades. I una vegada les tens, després quan passa el tren, l'agafes. I en aquest cas, exactament igual, Joan. Jo coincideixo amb tu. Sí, però jo veig que les idees les teniu, eh? O sigui, no em sembla que no tingueu idees, no? No em sembla que no tingueu. Sí, però es necessita, i aquest dematí, a més, quan he anat a la comissió aquesta, que han fet a la presentació de l'any europeu, ho han dit i he pensat, clar, tenen tota la raó. Nosaltres vam aconseguir els diners perquè teníem projecte. Llavors, cal tenir projectes. És a dir, que això que estàs dient del tema d'innovació de les vocacions ferroviàries de les dones, que ara hem estat treballant aquest primer trimestre, cal posar-ho encara negre sobre blanc, cal elaborar-ho millor, cal saber exactament què volem demanar i com. I llavors hi ha possibilitats d'aconseguir-ho. Però cal elaborar, saps? Tenir projectes elaborats i a vegades necessitat de que algú t'ajudi a preparar-los. Bueno, jo crec que estem en un moment, jo la veritat és que em sembla que és un moment molt interessant. A més, ja quan les coses estan tan avançades com està el Museu del Ferrocarril, quan s'ha avançat tant i s'han recuperat tantes edificacions, s'han fet les millores, s'ha fet museografia, ja tot va sortint. És a dir, quan ets pobre, és quan tens més dificultats. Quan ja comences a mostrar el que fas amb els recursos i quina és la línia de treball i com està quedant els espais, hi ha moltes oportunitats, surten oportunitats i ofertes de tot tipus. I tens companys i socis de viatge. Quan ets molt pobre no tens gaires companys de viatge. Ja, ja. Però quan ja comences a estar guapo, doncs ja tens més companys de viatge. Vale, Pilar. Pues, molt bé. Gràcies per tot. Gràcies a vosaltres. Fins la propera. Gràcies a vosaltres. Vale. Adéu. Bueno, que vagi